I no vull que digui res, d'acord? No em merdem més les coses. Doncs surt a buscar-la. Esclar que l'estic buscant. Faig tot el que puc per buscar la nena, hòstia! La Sara no podia estar embarassada, perquè l'altre dia a la piscina em va demanar la compresa. Doncs llavors és morta. I veure-les passar, i veure-les venir, i viure més. Supongo que te imaginas por qué estamos aquí. Por la Sara Mar. Por tu amiga desaparecida. Has vist el petó que li ha fet l'alcalde a la meva dona? Sí. I també el que no l'ha fet el teu pare quan ha arribat a casa. Ja te'n vas, fi? Sí, és que encara m'he de preparar la motxilla. Au, va, sí, vinc amb tu. Què? No m'has vist mai en biquini? Sí. Tia, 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 tia! Et sembla guapa? Ets la noia més guapa que he conegut mai. No t'empinis, fill. Les persones que ens estimem molt no se'n van mai del nostre cor, tot i que se'n vagin molt lluny. No habéis sabido nada nuevo de vuestra amiga Sara. Estáis buscando su cuerpo, ¿no? De momento sigue siendo un caso de desaparición.